Tenir i en tires dos d'un tiró. Què ens juguem? Aquí sí que ho faig. Jo sé que sóc capaç. Pues la flor també juga. Això no val. És veritat, això no es val. Clar, això sí que val. Sí, segur. Surt d'aquí. Surt d'aquí. Va, no fa mal que continuï jugant, que no val la pena. Saps què? Anem a berenar, que porta'm menjar. Ah, tu sí que vas. Construirem un hospital. Doncs... jo faré una piscina. Sí, home, perquè s'hi mengen les vaques. Doncs jo faré un parc d'atraccions. Massa feinada. Doncs jo seré veterinari del poble i cuidaré les vaques del bar a Vic i d'en Pep. Doncs jo seré... el gos del poble. No diguis tonteries. Tu i jo farem un bar, perquè puguem anar tots. Per cert, Flors, d'aquí 4 dies és el teu aniversari, no? Sí. Tinc una coseta per tu. Jo també. Gràcies. I ara què fem? Fa molts anys que som amics, no? Sí. Sí. Crec que ho podríem demostrar. Com? Aquesta marca ens unirà. Vinga, va.
Perquè som amics. Per sempre! Ja està connectat a internet. Sí? Què vol, que el signi? Sí, tens que firmar aquí. El d'anar aquí. Això m'ho passaran al compte, no? Molt bé, l'acompanyo al carrer. Vinga, gràcies. Mare, que és per mi? Sí, carinyo, sí. Hem posat internet perquè puguis fer millor els deures. T'anirà bé? Sí? Pues disfruta, va. Mare, fes el favor de cridar el Jaume. Un moment. I tu fes servir l'èfor que Jaume. Sempre igual. Jaume, que pots vindre a dinar, si us plau? Un moment, que estic parlant amb els meus nous amics. Ja tens les notes, no? Sí. Molt bé, no? El Jaume no ve una altra vegada? Deu estar al ordinador. El crido? Crida, sisplau. Jaume, vols vindre a dinar, sisplau? Espera, que estic molt ocupat. Hola, Flors. Hola, Jaume. Hem quedat per jugar. Què vindràs? No sé. És que tinc deures. És igual. Et vindrem a buscar per la lesió. Vale. Adéu. Adéu.
Pots tallar una mica el pa, sisplau? Sí. Molt bé. I el Jaume? L'he cridat. Deu estar en l'ordinador. Fes el favor de cridar-te, no. Estic cansat. Jaume, vols vindre ja a dinar, sisplau? Mama, jo sóc el millor futbolista del poble. Jaume! Què no veus des de que té internet no vol baixar amb nosaltres? Prefereix estar en l'internet que no amb nosaltres. Ja, és que des que està a internet només té la seva pantalleta i el seu ordinador. Nosaltres que ens bombin. Va, marxem! Total, no baixarà. El Jaume encara no ha vingut. I em sembla que avui té que anar amb els seus amics. Sí, ha d'anar a recollir el bestiar. I no, no hi ha manera. No, vaig a cridar, no tenia gana. Crida'l. Escolta. Digues. La propera vegada cridaré jo. Vale. Jaume, fes el favor de vindre a dinar ja, eh? Que has d'anar a buscar el bestiar amb els amics! Ton pare ja no pot més! Vine ara! Per ser flors, d'aquí 4 dies és el teu aniversari, no? Sí. Tinc una coseta per tu. Tinc una coseta per tu. Hola, bitxo, que vens a dinar? Sí. T'has passat bé? Sí. Això es menja amb cullera. Te l'he dit moltes vegades. No, tu amb la forquilla. I el Jaume? Sempre igual. Des que li van ficar internet no hi ha manera. Ves a cridar. O millor, no cal ni que ens aixequem, la veritat. Jaume! O vens o t'asseguro que internet et trec de cop! Me calci la mar! Això voldrà dir que m'has fet cas. Que el teu destí creu a tota porta, que camines i marques a cada pas. No ho vull sentir, però et noto en tot moment. Oblida'm per complet que jo no ho faré constant, regant amb cada espina que t'he anat clavant. No guardis cap rencor, tot jo ja estic marxant. I del teu plor
fes necolors, pinta el món que tu vols i del meu fes neolors que et porti vulguis estar. El Senyor sigui amb vosaltres. I germans, estem reunits aquí per fer l'enterrament del Jaume. Mare, mare, però el nostre fill no tenia tants amics.